Senyor Josep Anglada, bona tarda. Doncs bona tarda, Xavier, què tal? Què fem? El veig bé, eh? Escolti'm, primera pregunta directa. Vostè ja ho deia, no? Bueno, jo fa anys que ho deia, no? Fa molts anys que ho deia. De totes maneres, haig de celebrar que el que jo vaig començar dient l'any 2003, fixa't que si parlant d'anys, parlant de més de 22 anys, no? Doncs que deia que es havia de controlar la immigració, sembla ser, per desgràcia, encara que sigui tard, però bueno, benvingut sigui, encara que sigui tard, no? Que el que deia jo que es havia de controlar la immigració, avui al dia doncs, ja hi ha molta gent que, partits polítics i líders de partits importants, doncs, que estan dient el que deia Josep Anglada l'any 2003, no? Per tant, satisfet de que em donguin la raó, malgrat deien que jo doncs, estava fora de joc, no? Que bé, que no es preocupessin, no? Que les segones i terceres generacions doncs, aquí aquest país doncs, ja s'haurien adaptat pel simple fet de parlar tan sols català, doncs serien un més dels nostres i s'ha demostrat que aquesta via estava equivocada, per desgràcia. Els de Junts l'han copiat? Home, jo no diria que tan sols m'han copiat els de Junts, no? No és, no és que vulgui ficar-me tampoc cap medalla, no? Com l'Andreu, el màgic Andreu, no? Però sí que és cert és que sí, jo diria que sí. Però no tan sols els de Junts. O sigui, jo recordo que la primera persona que va copiar el discurs de Josep Anglada, la qual repeteixo, ho celebro, vull dir que l'única cosa que puc dir és que vaig ser el pioner, el que vaig obrir la caixa dels trons amb el tema de l'immigració, no tan sols aquí a Catalunya, sinó també a tot Espanya. Però el primer que em va copiar va ser l'Albiol de Badalona i crec que li ha donat força resultat, per tant ho celebro, no? Després van copiar, és un fet evident, els de Vox, no? Darrerament la Sílvia Oriols, no? I ara sembla ja que a última instància també els de Junts. O sigui, fixi's bé vostè que han set diverses les persones i partits polítics que han anat copiant i han anat amoldant el discurs de l'Anglà, no? Per tant, repeteixo, ho celebro perquè tard o d'hora sempre és bo que et diguin la raó el que tu deies ja fa molts anys enrere. Per casualitat ha parlat amb Sílvia Oriols alguna vegada? La coneix personalment? No, no la coneixo personalment. M'agradaria poder-la conèixer i poder tenir un canvi d'impressions amb ella. No hi tindria cap inconvenient. He parlat amb algunes de les persones del seu entorn i, bueno, la veritat és que bé, no? El que passa que, miri, m'adelanto, no?, les preguntes que igual em vol fer vostè, no? Però jo crec que aquests moments han arribat tard ja, han arribat tard, vull dir, perquè, esclar, aquest problema és un problema que ja portem molts anys que l'estem patint aquí a Catalunya, no? Ja ho veiem en els altres països d'Europa, Alemanya, França, Itàlia, no? I aquí, doncs, hem tardat molt temps. Jo sempre dic una cosa, jo crec que en aquests moments, per desgràcia, i ojalà m'equivoqui, ojalà m'equivoqui, no? Jo crec que en aquests moments aquí a Catalunya, aquí a Espanya, ja tenim metàstasis, no? Què vull dir amb això? Això és com un metge que... Bueno, això, utilitzar un terme mèdic, sobretot de càncer, per posar un exemple, ja sé el que vol dir, però... Bueno, és Digui, que... perdoni. No, està molt bé que m'ho digui, no és per ofendre ningú, no? És per posar un exemple que s'entengui clar, no? És aquell metge que dius, home, visita un pacient i se'n dona compte que té una malaltia al cap de 3 anys, no? Llavors ja no hi ha res a fer. I per desgràcia, clar, perquè la meva pregunta és dir, bueno, i on estaven els de Vox el 2007, el 2006, on estaven els de Junts el 2006, el 2007, el 2008, el 2009, on estava la Sílvia Oriols el 2006, el 2007, el 2008. Per tant, entenc que hem fet tard. I, per desgràcia, veig que en aquests moments la situació està molt complicada, no tan sols aquí a Espanya, no tan sols aquí a Catalunya, sinó a tota Espanya i a tota Europa. Per tant, de totes maneres, benvinguts siguin, no? Benvinguts siguin les persones que ara s'apuntin amb el carro, podríem dir, de lo que va posar en marxa l'any 2003 doncs, una persona com Josep Anglada. Benvingut sigui, no? El que passa que, per desgràcia, ja et dic, repeteixo, que em penso que hem fet tard amb aquest tema del tema de l'immigració. Ara ja, jo crec que ens han invaït, això és una invasió silenciosa, m'entens? Ciutats que tenen el 50 i el 60% de la immigració a casa nostra, ciutats com Vic que tenim censats un 30% d'immigrants i no parlem dels que no estan censats, o sigui, i a més estic parlant de que amb una població de l'edat mitjana entre els 40 i 60 anys, no? Perquè si parlem de jovent de 0 a 20 anys, jo crec que en aquests moments ja a la ciutat de Vic són majoria i això ho estem comprovant a les escoles.
quan estic parlant de que fa, i ens sé molt bé tota aquesta història, no? Podríem parlar de fa 10 o 12 anys, als col·legis, a primària, doncs deies, home, en una aula hi anaven doncs 18 de casa o 17 i 5 de fora. Ara és al revés. En qualsevol col·legi de la ciutat de Vic, per l'Hospital de Vic, que el coneixo més, doncs són 17 de fora i 5 de casa, no? Per tant, el problema el tenim, és un problema greu i és un problema de difícil solució. Diu, de fet, li volia preguntar si realment fem tard, però ho ha dit 3 vegades. Realment veig que efectivament fem tard en el tema de la immigració. Sí, fem tard. Ja ha estat un tema tabú, és un tema que no s'ha volgut afrontar quan es havia d'afrontar, i repeteixo, escolti'm, és que jo vaig posar aquesta problemàtica sobre la taula a l'any 2003. Jo em vaig presentar per primera vegada en unes eleccions municipals aquí a Vic, i gràcies a Déu sempre he tingut el recolzament dels biguetans i biguetanes, però jo és que em vaig adelantar amb el temps, no? A l'any 2003, escolti'm, l'any 2003 aquí a Vic hi havia possiblement un 3 o un 4% d'immigració, estem a un 30%. Imagina't si em vaig adelantar el temps, no? I durant tots aquests anys doncs, s'ha practicat aquesta política, podríem dir, del bonisme. Aquest bonisme que és el que ens ha portat on estem ara. Escolti'm, hi ha alcaldes concretament de Junts, que en aquests moments estan proposant als seus municipis propostes que Josep Anglada ja portava l'any 2010 i el 2011 al programa electoral. Escolti'm, li puc parlar d'una proposta en concret, no? Que vaig llegir no fa massa, que crec que és l'alcalde de Sant Cugat, que estava demanant que per poder accedir a l'accés a un habitatge es havia d'estar almenys portant padronat al municipi 10 anys. Escolti'm, això ja fa molts anys que ho diu Josep Anglada, m'entén, no? Per tant, què vull dir amb això? Que fem tard, que se'ns ha passat l'arròs i, per tant, és molt difícil poder revertir aquesta situació. Però, en fi, repeteixo, benvinguts siguin, que encara que sigui tard, doncs hi ha gent que obri els ulls i, en aquest sentit, doncs sempre hi trobaran Josep Anglada al seu costat. Escolti'm, em posaré una mica dramàtic, però quan diu que fem tard, es refereix que els catalans estem condemnats a l'extinció? Doncs miri, aquí hi ha molta gent, i vostè ho sap més que jo, perquè vostè també ho ha viscut d'altra manera, però també ho ha viscut a les seves pròpies carns. Jo crec que aquí doncs, hem estat un quant temps, però bastant temps, amb el tema del procés, que, bueno, en fi, jo crec que hem perdut el temps, i mentrestant els altres anaven fent la seva feina, no? I, esclar, aquí el problema que tenim és que molta gent, il·lusionadament, que estaven lluitant per una república catalana, la qual, bueno, jo vull dir, em sembla molt bé, ho trobo molt correcte, però jo crec que el que hem de procurar és que d'aquí 4 dies no hi hagi aquí a Catalunya una república islamista. Aquest és el verdader perill que correm aquí a Catalunya i els catalans. I, en fi, a mi em sap greu, perquè jo sóc una persona que sempre m'he manifestat que no sóc independentista, respecto, evidentment faltaria més a totes les persones, aquelles persones que ho siguin, però sí que m'he manifestat ser una persona sempre, com a identitari que soc, per defensar a Catalunya i per defensar la llengua catalana. Però la situació, la veritat és que la veig molt malament i em planyen, evidentment, les noves generacions de catalans, els nostres fills, els nostres nets, els nostres besnets. Jo crec que aquesta gent els hi ve una època que, la veritat, com diem en català, les passaran molt magres, perquè la situació, de veritat, que no és ni serà gens agradable. S'integraran? Bueno, ja... és bona aquesta pregunta, no? Perquè ja l'he dit abans, no? Que em deien, no pateixi, Josep. Jo m'ho deien a l'Ajuntament de Vic, i segurament que m'ho deien en tota la bona fe del món. No pateixi, Anglada, que quan vinguin les primeres i segones generacions, veuràs que com que ja parlen el català, seran persones que s'hauran integrat aquí a casa nostra. Veig molt difícil que es puguin integrar aquesta gent. Principalment si parlem concretament dels magrebins, perquè, esclar, jo veig persones que circulen per aquí Vic, que parlen el magrebí, que van vestit jovent de 14 i 15 anys, que van vestit com que estessin al Marroc, les noies que porten el vel, el nicab, difícilment veig, però jo sempre, i ojalà, repeteixo, ojalà que m'equivoqui. Però llavors quina és la solució? Ara imagini's que vostè, el nomenen conseller, no sé, d'Interior o de Benestar Social o del que sigui.
Ja, partim d'una base, de que aquí en aquest país, bueno, en moltes coses, que no es compleixen les lleis, no? Perquè podríem parlar de la multiresidència, ja sabem també que la majoria dels multiresidents són gent de fora, no? No es compleixen les lleis. Però aquí, en aquest país, ja hi ha una llei de que diuen, escolti'm, els que estan aquí a casa no sense papers, doncs haurien d'estar expulsats. Cada dia ens venen més menes, cada dia ens venen més gent a casa nostra. Vull dir que començant per això, que aquesta gent ja s'hauria d'expulsar, no? Llavors, home, sí que és cert que hi ha moltes ajudes, hi ha molta gent, perquè, esclar, tu vas pel carrer i veus molta d'aquesta gent que no treballa, però que es poden permetre el luxe d'anar amb uns grans mòbils, de fumar, d'estar als bars. I dius, home, de què viuen aquesta gent? Viuen d'alguna cosa o altra. Evidentment que se'ls dona una sèrie d'ajudes que diguem que si es traguessin radicalment aquestes ajudes, possiblement aquesta gent no estaria aquí a casa nostra, o s'hauria de buscar la vida en algun altre lloc. I llavors, home, no ens enganyem. No vull dir que no hi hagi gent d'aquí a casa nostra que no trafiqui, però un se'n va als jutjats i comença a mirar la llista que hi ha i veuràs que la majoria de gent que estan encausats per temes de tràfic de droga són aquesta classe de gent. Per tant, repeteixo que ho tenim molt mal parat. Escolti'm, això que diu de què viuen és llegenda urbana o realment és així? Home, jo crec que és així, vull dir, a més vull dir que a més han sortit vídeos que ells mateixos ho diuen, no? No és que sigui una llegenda urbana. Jo crec que la llegenda urbana, tal com diu vostè, a mi ja me la van aplicar, vull dir que als anys 2007, 2008, 2009, i em deien, no, l'Anglada, això el que diu l'Anglada és una llegenda urbana, no? O sigui, inclús va sortir un grup d'aquests de so racisme, no? Antirumors, que ara s'han col·locat també ripoll els antirumors, no? Per desmentir el que es diu quan realment és la pura veritat, no? Per tant, no és que sigui una llegenda urbana, és un fet, és una realitat. Vull dir, tan sols s'ha d'anar a un jutjat, tots els judicis que hi ha, i veurem qui hi ha a darrere dels que trafiquen i que estan delinquint, o els que són multiresidents, o els que estan ocupant vivendes, etc. Repeteixo, no vull dir que no n'hi hagi algun de per aquí també, perquè a vegades també han de tenir la gent que els faci de contacte, no? Però evidentment que són gent de fora els que ens porten aquests maldecaps a casa nostra. Escolti'm, per cert, no han aconseguit reprovar-lo. Bueno, home, perquè en aquests moments hem de dir que l'Ajuntament de Vic, doncs encara hi ha algun partit i algunes persones, i concretament l'alcalde, doncs ensenyen sentit comú, no? Perquè, a més, no tenia cap sentit aquella reprovació, el que donaven amb aquella reprovació. Però ara ja que en diu vostè de la reprovació, Aprovació. sí, reprovació que volien fer aquests 4 partits que jo ara ja els anomeno els 4 genets de l'apocalipsi, ja els he batejat. Avui possiblement faré un tuit que avui hem commemorat a l'Ajuntament de Vic, doncs el 8M, no? I, bueno, no hi han anat, evidentment, els partits que van presentar aquesta proposta a l'Ajuntament de Vic, però sí que m'he fixat que és una llàstima que el que és l'Ajuntament de Vic, unes parets molt maques que hi ha al terra, doncs han estat embrutades, pintades amb spray pels col·lectius aquests feministes aquí a Vic, que al fin i al cap eren 4 els que hi havia, 4 o 5, recolzats, evidentment, pel Aran o pels membres de la CUP, etc. La meva pregunta és sí, aquests partits, com els comuns, com Esquerra Republicana i el Partit Socialista, el pròxim ple, doncs reprovaran aquestes actituds incíviques que tenen aquesta gent aquí a la ciutat de Vic. Estaria bé que ho reprovessin, però no ho reprovaran. I tornant a la pregunta que em feia vostè, he aprofitat per dir-ho, no li sàpiga greu, però he aprofitat per dir-ho, però no li sap... anant a la pregunta que m'ha fet vostè, jo crec que, el govern de Vic ho va tenir molt clar, perquè el que demanaven aïllar amb una persona, amb un partit polític, que és tan democràtic o més que els que van presentar la proposta aquesta, no tenia cap sentit, i crec que l'alcalde i els altres regidors que van votar en contra d'aquesta proposta doncs van demostrar estar a l'alçada de les circumstàncies, i jo, evidentment, que els hi haig d'agrair. Junts ha demanat les competències sobre immigració. Vostè se'n refia? Bueno, aquest és un tema... Miri, jo dic una cosa, jo vaig presentar una proposta a l'Ajuntament de Vic
penso que va ser el febrer o el març del 2023, no, 23, no, 24, perdó, una moció en què, bueno, jo crec que sí que seria bo que Catalunya tingués competència en immigració. I diré per què. Perquè fins ara, que no les hem tingut, les ha tingut Madrid, doncs ja hem vist què ens ha passat. Vull dir que tota la gent de fora ens la van portant cap a casa, no? Per tant, no ha funcionat. I, bueno, a vegades els canvis són bons, no? Ara, jo si tinc gaire confiança, és que, bueno, esclar, és que parlar en aquests moments dels pactes que hi ha hagut i estan havent entre els de Junts, entre els d'Esquerra, entre en Sánchez, que en Sánchez, evidentment, no és de fiar, i això ho ha dit en Carles Puigdemont, que en Sánchez és una persona que no és de fiar, perquè ell faria qualsevol cosa, per anar-se a la Moncloa, no me'n fio massa. A part de que, bueno, possiblement hi podria haver alguna cosa que hagi impactat els de Junts i els socialistes, que poder no és constitucional. Llavors veurem què farà el Partit Popular. Sembla que també tindran problemes amb els comuns, que diuen que no li votaran a favor. I, per tant, ja sap vostè que en Sánchez està enganxat per tot arreu. Vull dir que ha de pactar en 7 partits, no? Per tant, vull dir, de moment és el que sabem, de moment és el que ens han dit. A mi sí que m'agradaria, però al final jo crec, i ho dic francament, hem de ser nosaltres, els catalans, els biguetans, els tarragonins, els gironins, els lleidatans, els que hem de dir quanta gent volem a casa nostra, qui cap i qui no hi cap, qui ens convé i qui no ens convé, o és que hem de pretendre que ens ho diguin des de Madrid. Per tant, jo veig bé que nosaltres poguéssim tenir competència en immigració i poguéssim dir, doncs, bueno, aquestes persones es comporten bé aquí a casa nostra, els podem expulsar ja, i no hem de dependre del Ministeri de l'Interior, el senyor Marlaska, que ens digui aquí l'heu de treure o que no l'hem de treure. Hem de ser nosaltres que hem de dir si els hem de treure o no els hem de treure. Per tant, jo crec que estaria bé que poguéssim tenir la competència en immigració. Ara, d'aquí a que la puguem tenir, també li dic que ja en parlarem. Falta veure com es desenvolupa tota aquesta llei i a veure com anirà al Congrés dels Diputats a l'hora de fer les votacions. Senyor Josep Anglada, no el molesto més. Acabo com hem començat. Vostè ja ho deia. L'únic, deixi'm fer una pregunta. La solució és prohibir? Bueno, primer de tot li vull dir que no és cap molèstia sempre que em truqui vostè per fer-me qualsevol entrevista. Això li deixo Ara molt sí que clar. m'ha enfonsat. Home, vostè i jo fa anys que ens coneixem, o sigui que... Sí, però no és cap molèstia, Xavier. Sap que per mi és un honor poder parlar amb vostè i, a més, que vostè m'entrevisti, no? Prohibir. Bueno, és que prohibir no sé exactament en què demana. Prohibir el què? Prohibir el què? No, quan es refereix... porto aquesta... Vostè ja ho va dir, el 2007 proposava prohibir el vel. Jo no sóc partidari gaire de les prohibicions. El que passa és que sí, home, a edificis públics i escoles és una mica, no sé si és allò un cert retrocés, no? Vam treure els crucifixos de les escoles públiques i hem permès altres símbols religiosos. Entenc que una mica és un tema complicat, i segurament el que deia vostè ho haguéssim hagut de fer fa molts anys, no? I sobretot també reflexa que hi ha un ampli sector socials o localitats que hi ha un elevat percentatge de població musulmana. Vostè els prohibiria els vels, això ho manté? No, sí, jo això ho mantenc, o el niqab, vull dir, no pot ser que una persona vagi a un supermercat amb la cara tapada, no? Els vels. És el que acaba de dir vostè. Escolti, ja fa temps que aquest país vam dir, escolti, els col·legis, doncs, la canalla, que vagi lliurement, no els hi fiquem cap crucifixi, no deixem tal i qual. Doncs o tots moros, perdó l'expressió, o tots moros o tots cristians. Per tant, jo crec, però escolti, això és una cosa que jo crec que, bueno, no crec que és així, que ja hi ha molts països d'Europa que ho han prohibit. Per tant, no hi veig cap inconvenient amb espais públics. Això sí, a casa seu, que tothom faci el que cregui convenient, és respectable, i s'ha de respectar tothom. Totes les creences, siguin unes o siguin les altres, les nostres o les d'ells. Però, en puestos, la meva pregunta és una cosa que està molt clara. Vull dir, si hi ha una nena petita que diu jo vull anar a col·legi amb la barretina catalana, segurament li diran, escolti, ja amb la barretina porti la casa seva, però aquí al col·legi hem d'anar tots una miqueta igual, no? O un que anés en una classe, no? Amb la camiseta del Barça o amb la del Madrid, segurament li diran, escolta, tu, aquí hem d'anar tots amb bata o hem d'anar tots amb uniforme. No pot ser que un vagi amb la camiseta del Madrid. Doncs amb això és el mateix, vull dir que no, escolti, no és per estar contra una cosa o contra l'altra, però jo crec que en aquests espais concretament, jo crec que s'hauria de prohibir això i ser una persona normal i corrent, perquè al final al cap ells estan a casa nostra i ells haurien de respectar. Per tant,
una miqueta els nostres costums, perquè si no acabarem que nosaltres serem sumisos al que ells diguin contínuament. I en aquest camí, doncs, francament, veig un futur molt negre, que de part de negres ja n'hi ha molts aquí a Vic, però veig un futur molt negre al nostre país. Doncs, senyor Josep Anglada, l'acomiado amb aquesta foto que dedueixo que deu ser el dia de la nit electoral, no? 2 regidors queden allí. Sí, molt satisfet d'aquesta fotografia. Precisament crec que va ser el 28 de maig del 2023, que després que, per desgràcia, amb una inhabilitació injusta que vaig tenir el 2019 i no vaig poder presentar les eleccions, doncs el 2023 vam poder tornar a celebrar amb eufòria, doncs poder tornar a entrar al consistori de la ciutat de Vic, no? I, per tant, molt satisfet, molt agraït als biguetans i biguetanes que em van donar suport, que sempre m'han donat suport des de l'any 2003 que em presento aquí a aquesta ciutat, perquè entenen que sóc un polític de carrer, un polític que trepitjo el carrer, un polític que parlo amb la gent, que escolto la gent, que soluciono els problemes de la gent, i amb aquest mandat, doncs, no li haig pas d'enganyar, doncs em trobo molt còmode perquè se'n respecta molt per la part de l'equip de govern, m'aproven moltes propostes que presenta el nostre grup municipal, ens entenem en moltes coses i crec que al fi i al cap aquest seny, aquest sentit comú que tant té el nostre partit com l'equip de govern de l'Ajuntament de Vic, això ens surten beneficiats els ciutadans de Vic. I, per tant, tot el que sigui bo per la ciutat de Vic i pels seus ciutadans, a mi sempre m'hi trobaran. Doncs, senyor Josep Anglada, veig que ha colat al final la conya publicitària, No, però està en el seu dret. Moltes gràcies. Doncs res, Xavi, un plaer un altre cop de poder parlar amb vostè i, bueno, a disposar sempre que ho necessiti. Prenc nota. Gràcies. Bona tarda.